Moltes gràcies, senyor notari. Agrairé als accionistes que desitgin fer ús de la paraula després del meu informe i el del senyor conseller delegat que lliurin en aquest moment la seva targeta d'assistència a les senyoretes hosteses i finalitzades les intervencions, jo mateix o el senyor conseller delegat contestarem a totes les preguntes una per una. Posteriorment es procedirà a la votació de les propostes d'acords. Prego el senyor secretari que ens doni algunes indicacions com fer-ho. Senyors accionistes, molt bon dia. Tinc el gust de presentar-los un any més les principals fites i resultats obtinguts per Gas Natural Fenosa a l'exercici 2013. Novament, els vull fer partícips de la nostra satisfacció per haver aconseguit uns resultats molt raonables tenint en compte l'entorn difícil i exigent en el que hem operat.